després de menjar moltes sopes i de créixer molt, doncs mira, es va dedicar a explicar contes. Ai, massa, és que no sé massa què dir-te ara mateix, Això que em dius, bueno, no sé, doncs em vaig dedicar a explicar contes, no? Vull dir, bueno, no, més ben dit, em vaig dedicar a treballar amb nens durant molt temps i després més endavant em vaig dedicar a explicar contes. Home, és que, bueno, no sé, era genial, no? Costa molt deixar aquestes coses. Costa molt arribar al dia en què dius, plego, perquè tots els que ens hi hem dedicat sabem que és una cosa que enganxa molt i que jo portava una pila d'anys fent de monitor, no? Però arriba un moment que has de dir plego perquè, a part de que de tant en tant també hi ha d'haver un relleu generacional, a part també arriben punts que dius potser ja no tinc el temps per dedicar tantes hores en això, perquè realment quan t'hi dediques a això tens molta implicació i dediques moltes hores, i potser arriba un moment que dius ja no tinc el temps per això i potser ara em dedico a fer altres coses. Però malgrat tot, trobo a faltar el fet d'anar amb els nanos i totes les activitats que fèiem això, no me'n sento tan lluny, no? Perquè explicant contes, en el fons, també estàs molt en contacte amb els nanos, no? Les preguntes que et fan ells i totes les aventures que tu els hi pots crear a través dels contes, no? I ara em dedico també una mica a l'altre vessant, que és a formar monitors, no? Ja que m'hi he dedicat molts anys, doncs també ens dediquem a formar-los, no? I alguna cosa, alguna coseta potser els hi podem aportar, no? Vivim del cuento, el que intenta és explicar contes a tort i a dret per a petits i grans, que és el que diem sempre, però sobretot a través dels contes transmetre coses, val? Intentem fer contes pedagògicament correctes i contes que intentin transmetre una sèrie de valors, una sèrie d'actituds, una sèrie de comportaments, perquè, aviam, els contes no només, a part de ser molt importants a l'hora de l'estimulació de la intel·ligència dels infants, els fan més vius, els fan més desperts, els ajuden a treballar la imaginació, a part de tot això, també els nanos es queden molt amb els contes. Jo recordo molt els contes que m'explicaven de petit i me'n recordo moltes coses dels contes de petit, no? I com que és una cosa que et marquen molt els contes, doncs quan intentem explicar els contes, intentem transmetre'ls una sèrie de coses, doncs no dic que els ajudin a ser millor persones, però sí que els ajudin a encarar la vida d'una manera, amb uns valors, amb unes actituds, intentem ser pedagògicament correctes. Potser també perquè tots venim una mica del món de l'educació en el lleure, tots els que estem ficats al vivim del cuento, i això també ho tenim molt inculcat, no? Fer-los somriure als nens quan els estàs explicant un conte, hosti, què millor que això, no? Vull dir, és magnífic. I a part, nosaltres també aprenem molt amb els contes, no? Perquè els contes també t'expliquen moltes històries i a vegades fas molta recerca de contes i descobreixes coses que no sabies, llegendes de països, explicacions que donen a diferents llocs del món per diferents fenòmens naturals, físics, etc. També aprens moltes coses. Jo sempre dic als pares i a les mares quan venen a veure'ns la sessió i ens venen a preguntar alguna cosa i tal, jo sempre els dic, ja els llegiu contes a la nit als vostres fills? Ja els hi compreu contes als vostres fills? Ja llegiu a la nit amb ells? Perquè els contes és això, transporten en un món màgic, jo sempre dic, no? I a part, si a més porten els nanos a l'esplai, els nanos tindran moltes experiències que potser no tindràs en altres llocs, no? Perquè als esplais, a part d'oferir-te també aquest món màgic, aquesta bombolla que tens a l'esplai, en el qual els monitors es pensen mil i una coses perquè tu puguis viatjar a altres mons, puguis inventar-te noves coses. De fet, els monitors són com contacontes, no? S'inventen històries perquè els nanos puguin gaudir-ne, no? I vull dir, educar a través del lleure, educar a través del joc, doncs jo crec que és la manera que t'entra més l'educació, i si a més aquest educar està ben fet i amb unes línies pedagògiques realment ben enfocades, doncs escolta, jo crec que és una bomba explosiva magnífica perquè el nano surti, pugi dret i fet com ha de pujar. El conte de la lluna de pruna diu que aquella nit, com totes les nits de l'any, ella pujava gran, grossa i blanca, com sempre, fins a dalt tot del cel. I així mateix, com totes les nits de l'any, les estrelles s'anaven situant al seu costat, com sempre també, en el seu lloc corresponent. Finalment a la Terra, els astronautes es preparaven pel seu passeig nocturn diari per tal de controlar que tot estigués ben col·locat a dalt del cel. Així doncs, es posaven les botes fent fluix, flaix, es posaven els guants fent xx, xx, es posaven l'escafandra fent xx, cum, i es cordaven la cremallera. I a partir d'aquí els astronautes comencen a viatjar per l'espai, es troben amb la Lluna que té una malaltia a la cara, etc.